Tomeu Matamales Grimalt va néixer a Manacor l'any 1952. Als 14 anys inicià la seva activitat musical com a bateria del grup manacorí Los Lagartos, juntament amb els manacorins Joan Bibiloni, Rafael Aguiló i Miquel Àngel Fernández. L'any 1970 s'incorporà també com a bateria i cantant al grup Amigos, amb els quals actuà durant 15 anys arreu de Mallorca, sobretot amb un disc de cançons del folklore mallorquí, adaptades a la música pop-rock. Amb el mateix equip gravà 3 discs senzills d'àmbit nacional en castellà. El 1979, amb els Amigos, enregistrà la cançó Cauen els somnis. El 1985 formà el duet Calabruix amb Cesc Cortés, ja com a cantant i guitarrista, que va funcionar durant 5 anys, deixant un disc de caràcter nacionalista anomenat Som. L'any 1991 formà duet amb Pep Alba, amb qui actua sovint a hores d'ara. També amb Pep Alba i un grapat de músics manacorins gravà l'any 2000 el CD Trobada, en el qual hi ha enregistrades 7 cançons pròpies. En els darrers anys, Tomeu Matamales ha col·laborat juntament amb Pep Alba, Joan Gomila i Jaume Gomila en els muntatges musicoteatrals del grup Gom Teatre. Com a dibuixant, fundà l'any 1983, juntament amb Jaume Ramis, Jaume Capó i Tomeu Riera, la revista de còmics Llunari, que durà 2 anys i deixà 6 números. Tomeu Matamales també ha col·laborat assíduament com a il·lustrador gràfic en revistes i premsa de Mallorca i ha participat com a dibuixant en els llibres La petita mort, Roda del folklore pagès, Així xerrar amb els mallorquins, Costumari metafòric, Caire religiós dels refranys, Òbol de silenci de Jaume Mesquida i El Nou Testament de Nicolau Pons Llinàs. Com a escriptor, té publicada la novel·la Les rares pedres fines, que va guanyar el Premi Blai Bellver de Narrativa 2003 de la ciutat de Xàtiva, i Belcanto, que guanyà el Premi Vila de Lloseta de Narrativa 2006. Les dues novel·les d'una qualitat extraordinària, pròpia d'un gran narrador. El 2004 rebé el reconeixement de mèrits de l'Escola Municipal de Mallorquí de la ciutat de Manacor i el 2007 fou nomenat soci d'honor de l'Associació Cultural Sagrícola de Manacor. Bé, bon vespre a tothom. A mi me diuen Tomeu Matamales Grimalt. Vaig néixer a Manacor fa 55 anys. M'he dedicat tota la vida a la música i som un gran aficionat en el dibuix i aquests darrers anys m'he aficionat moltíssim a escriure. Vull per aquí contar una rondalla i he triat una rondalla que se diu El morterà del rei de França. En el protagonista, en el pare de les tres al·lotes que surten a la rondalla, li he volgut posar Pere, el patró Pere, perquè en el meu carrer, com que en aquells anys que jo era petit no hi havia televisió, mos contaven sempre rondalles, sobretot en l'estiu a la fresca, i en el nostre carrer el contador de rondalles era l'amo Pere Morero.
i en honor de l'amo Pere Morero li he volgut dir Pere en el patró que surt en aquesta novel·la del Morterà, en aquesta rondalla del Morterà del rei de França. Au, idò, començarem. La rondalla que contarem avui vespre és el Morterà del rei de França. Es tracta d'una rondalla meravellosa, en la qual se'ns conta que la filla petita d'un patró de barca li demana que li dugui un brotet de murta florida. Ell se'n va a cercar-lo i el troba ni més ni menys que el Morterà del rei de França. Cull un brotet de murta que el seu propietari tenia molt gelosa, per això li demana que descat d'un mes li dugui la seva filla petita, na Catalineta. Aquesta murta té unes propietats màgiques. En aquesta rondalla apareix un drac, apareixen unes ombres, apareix una murta màgica, apareix una bella història d'amor. Què mos ensenya aquesta rondalla? Aquesta rondalla mos ensenya sobretot una gran fidelitat dels fills en els pares, un exemple de fidelitat. Na Catalineta assumeix el compromís de son pare, encara que a ella no li agradi. Fa allò que toca fer. També és una persona que compleix la seva paraula. Aquests són uns bons exemples que podem aprofitar d'aquesta rondalla magnífica, meravellosa, el Morterà del rei de França, que mos contarà molt bé Tomeu Matamales. L'amo Pere era patró de barca. Patró de barca era un home, avui hi ha camions, hi ha trens, hi ha avions i tot això, però en aquell temps, si t'envies d'anar de Mallorca, no te quedava més remei que agafar una barca, o un barcot, o això. I l'amo Pere tenia una barca molt grossa, i anava molt sovint a França, a cercar, s'enduia coses d'aquí i enduia d'allà. I un vespre que se'n havia d'anar l'endemà a França, va agafar les 3 filles que tenia. Les 3 filles a la major li deien na Bet. Bet és un nom que ara no n'hi ha molts, però en coneixes qualcuna de Bet? Ah, tu te diu? Bé, però tu te diu una Elisabet. A la segona li deien na Paula. N'hi ha qualcuna de Paula? Ah, punyetes. I a la tercera, que era la més joveneta, la més guapa i la més bona lota, li deien Catalineta. N'hi ha qualcuna? Sí, hi ha ben. Res. I son pare les va reunir i les va dir: demà m'entenc que anar cap a França. Què voleu que vos dugui de França? I na Bet, que era la major, li va dir: jo vull un anellet d'or. I na Paula, que era la segona, li va dir: i jo una vieta. Sabeu què és una vieta? Una cadeneta d'or amb una figureta. I la petita, la Catalineta, no veia res, i son pare li diu: i tu, Catalineta, que no vol res? Diu: jo, mon pare, me basta que torneu bo i sa i no importa me dugueu res. Com és això? Li diu son pare: t'he de dur qualque cosa si dues les teves germanes, t'he de dur, tu. Diu: bé, i sabeu que me podríeu dur? Me podríeu dur un brotet de murta florida del Morterà del rei de França. Mireu, sí. Va bé, i doncs ja ho te duré. L'amo Pere agafa la barca, parteix cap a França, se torbaven 7 dies a arribar a França, era molt en fora, ara en els avions feien molta via, però llavors no en feien tanta. Fa totes les feines que havia de fer, compra la tomballa per na Bet i la vieta per na Paula i se'n torna cap a la barca. I quan ja se disposava a partir cap a Mallorca, la barca que no partia. I ningú sabia què passava, i la barca que no partia, i no feia ni un bri de vent, ni res. Ningú sabia què passava, però la barca no partia. I amb això, mestre Pere, ell pensa, diu: ja està. No me'n recordava de dur brotet de murta a la Catalineta. Torna enrere, se'n va, comença a caminar, i no sabia molt bé on era el Morterà del rei de França. I ho demanava per aquí i per allà, i res, ningú li sabia dir a on era.
I amb això veu que ja era l'hora baixa, ja feia fosca, veu un llum blau, un llumet blau, allà en fora, i se'n va cap allà. I veu com un castellot, com de pedra, i una porta grossíssima. I toc, 3 cops a la porta. I no compareixia ningú. I llavors, més fort, tots a la porta. S'obri la porta i li faltava oli a la porta. Feia el renou que fan les portes, la veu. Que fa el renou quan les portes no estan. I se va assustar un poc, mestre Pere. I li surten com a 3 ombres, que eren 3 criats muts. No sabien xerrar, no podien xerrar. I ell les va dir: m'he perdut, que me podríeu donar un pot de sopar i que podria passar el vespre aquí. I el varen fer passar, li treuen un bon sopar i llavors el duen a un quarto que hi havia un llit amb 100 matalassos. 100 matalassos devia ser així d'alt. Res, va dormir tota la nit com un tronc i l'endemà de matí va goitar per la finestra i va veure que allò era un jardí amb flors de tota classe, plantes, era preciós. Però el més guapo de tot, amb molta diferència, era un morterà, una murta, una grossíssima, amb brots florits i tot això. I goitava un que des de la finestra el podia agafar. I quan el anava a agafar va sentir una veu que deia: què fas? Brutudet, se'm va dar un susto aquell home que va a la massa. I sabeu qui era que li cridava? El drac! I el drac no és que fos dolent, però era molt lleig. Saps què era de lleig? Heu vist mai un cocodril? I d'oi era un cocodril, però un parell de vegades més gruixat, amb aquelles escates que tenen, i amb aquelles dentotes, i aquelles orelles, i aquella cova i tot això. Feia una porada. I l'amo en Pere només passava pena que el se menjàs i li va dir: perdona, però jo havia agafat un brotet per donar a una filla meva que tenc, que li diuen una Catalineta, no és que jo volgués fer res de dolent. Diu: bé, i doncs si és per una Catalineta, el te'n pot dur, però amb una condició. D'aquí un mes has de tornar a ser aquí en la Catalineta. Tu, el nen, aquell home va pensar: si ara li dic que no, me menjarà? I va dir: bé, i doncs sí, tornarem en la Catalineta d'aquí un mes. Aquell home se'n va cap a la barca, aquesta vegada la barca va partir i cap a Mallorca. Arriba, dona la tomballa a Bet, la vieta a Paula i el brotet de murta a la Catalineta. I totes més contentes, que no sé què, però clar, passava el temps i l'amo en Pere només pensava: he de partir i he de dur una Catalineta allà, perquè el drac m'ha dit que quan no hi anàs faria un desastre. Ho compta la Catalineta, i la Catalineta ja us he dit que era molt bona nina. Va dir mon pare, i deia: no passeu pena, anem cap allà. Arriben a França, van estar 7 dies per arribar a França, tornen a cercar el jardí i tornen a perdre-se, però tornen a veure el llumet blau i van cap a la porta. Tot, una altra vegada. Tornen a sortir els 3 criats, vos no recordeu què eren els criats? Què era? Sabien xerrar? Eren muts. Obrin la porta, encara no havien posat oli, feia un renover aquella porta. I aquesta vegada li fan senyes, a mestre Pere li fan senyes que ell no pot entrar, que només pot entrar na Catalineta. I què condena? I quan tanquen la porta, aquells 3 criats se converteixen en 7 ombres. Però 7 ombres no dolentes, que anaven tot el temps en la Catalineta i l'acompanyaven aquí, l'acompanyaven allà, la duen una altra vegada a la casa que hi havia en el jardí, i a la casa que de vora hi havia la mortera grossa aquella, li donen sopar, i l'endemà de matí, quan se despert, li preparen el berenar. I quan anava a menjar, se'n dona compte que a l'altra banda de taula hi han posat un ribell. Sabeu què és un ribell? Un rivellet, una cosa així, d'or.
i que ple del mateix menjar que mengen a Catalineta. Jo crec que era llet amb encimades, crec que era, però vaja. I quan la Catalineta començava a berenar, s'obre una porta que també feia renou. Saps qui és que entra? El drac! I la Catalineta, ja us podeu imaginar el susto que se'n va dur. Però vaja, el drac s'asseu, comença menjant la Catalineta i no vos penseu que fos brut ni res, menjava perfectament, no li queia res, no feia barballeres, cada vegada se torcava els morros amb unes estelades, amb un torcabotges. Com la Catalineta, ben igual, era molt educat, era molt lleig, però era molt educat, molt bon al lot, i no hi havia res que dir d'aquest home, d'aquest drac. Res, varen estar en la Catalineta l'endemà passejant per aquí, per allà, li mostrava el jardí, una monada. I varen passar 3 anys. I el drac no xerrava, tampoc. No li agradava gaire xerrar. No era mut, però no li agradava xerrar. I un dematí, el drac li diu a la Catalineta: què t'agradaria demanar-me qualque cosa, que jo te concedís qualque desig? Diu, sí, ja m'agradaria, ja. Diu, què t'agradaria anar que la teva germana Bet se casa amb un comte molt ric? Sabeu que és un comte? Com un rei noble. Ja m'agradaria, ja, li va contestar en Catalineta. Diu, saps què has de fer? Anem a rebassar 2 brots de murta florida, te'n poses un a dins el gipó era com una jaqueteta estreta que duien les dones fa molt d'anys. Te poses un brotet a dins el gipó, dins la butxaca, i l'altre te poses a davall el coixí, i demà de matí ja te despertaràs a teva, de Mallorca. Què condena? I aquella atlota en Catalineta ja se va anar a dormir vestida, per si un cas, se posa el brotet de murta a dins el gipó i salta davall el coixí. I l'endemà se desperta la seva. Les seves germanes i son pare més contents i això com ha estat. Però ella no va voler dir res, no va voler dir com era que havia anat allà i tot això. I li demanaren si estava bé, a veure si el drac la cuidava bé, i va dir que sí, que estava molt bé, que no passassin pena, però que després de 3 dies s'havia de tornar. I quan va arribar el moment de tornar-se'n, va fer el mateix, però al revés. Va agafar el brotet que tenia a dins el gipó, el torna a posar davall el coixí, i l'endemà se va despertar una altra vegada en el seu llit desmortarà del rei de França. El drac va estar contentíssim de que hagués tornat a Catalineta, perquè de tot d'una se pensava que no tornaria el drac. I la Catalineta, en so temps, va anar estimant el drac, perquè el veia tan bon al lot i tan educat i tot això. I un altre dia el drac li diu: què t'agradaria tornar a teva una altra vegada? I la Catalineta va dir: ja m'agradaria, ja. Diu, és que la teva germana, na Paula, se casa amb un marquès i faran unes bones festes i això, t'agradaria ser-hi? I diu, ja m'agradaria, ja. Diu, i has de fer el mateix que vares fer l'altra vegada. Has de rebassar 2 brotets de murta, te'n poses una dins el gipó i una altra davall el coixí. Ja ho sabies tu, que sí? I se'n va tornar a anar a dormir vestida i l'endemà se desperta una altra vegada a casa seva. Però aquesta vegada, les seves 2 germanes, que eren molt polissones, volien saber què punyetes passava, com era que aquella nina compareixia allà sense més ni manco. I venja demanar-li, i la Catalineta no volia dir res perquè havia promès en el drac que no ho diria. Però quan dormia en la nit, les 2 germanes varen anar en el seu quarto i varen començar a rebostejar. Sabeu què és rebostejar? Mirar per dins les butxaques i per escalar això, i varen veure el brotet de murta
que duia dins la xiqueteta i li van prendre. I l'endemà, que ella se pensava que se despertaria una altra vegada en el morterà del rei de França, se va despertar dins el seu quarto i va tenir un disgust perquè havia promès en el drac que hi tornaria. I se'n va a son pare i li diu: m'heu tallat ses ales, i ningú tenia que volia dir això de tallar ses ales. Res, en el final son pare diu: saps què? Jo t'hi acompanyaré en la barca, però clar, per anar a França, volen recordar que he dit que havien de menester 7 dies. Clar, ella en el tercer dia no va poder ser allà i va arribar en el dia que feia 7, i quan va arribar va trobar el drac per terra, mig mort, acubat, que ja no podia pus, que s'estava ben a punt de morir. I ella, la Catalineta, se'n va en el drac tota desesperada i li diu: vos estim, drac. Diu, i si voleu, me casaré amb vos, m'és igual si sou lleig, si sou un drac, si teniu escates, si teniu cova i tot això. I el drac va tenir una alegria i amb això va començar un tro grossíssim, i el jardí va desaparèixer, tot va desaparèixer. I el drac, sabeu què li va passar al drac? Que se va convertir en un príncep, en el fill del rei de França. I era que una fada dolenta, li havia fet un encanteri i l'havia convertit en un drac i li havia dit que fins que una dona joveneta i guapa i bona nina no s'enamoràs d'ell, encara que fos tan lleig, encara que fos un drac, continuaria sent un drac. Però clar, la Catalineta va rompre l'encanteri i se va convertir en el fill del rei de França, que era un jove guapo, alt, ric, guapíssim. I vos imagineu què va passar? No t'ho imagines el que va passar? Que se varen casar i van fer unes noces i van anar a Mallorca, i llavors les nines, les germanes van anar a França i tothom va estar content i van ser, digues, van tenir fiets i fietes i van fer un bon sopar i un bon dinar i sabeu que encaven les rondalles sempre. I si som vius, i si no som vius som morts, i si no som morts som vius, i al cel mos vegem tots plegats. Amén.